En aquest vídeo veurem com definir i cridar a una funció definida per un usuari en PHP. Bé, doncs comencem obrint bràquets i aquí tenim un script on veurem com definir les funcions d'usuari. Per definir una funció d'usuari sempre fem el mateix, que és escriure la paraula reservada funció, a continuació el nom de la funció, el que vulguem nosaltres. Per bones pràctiques de programació aquest nom tindria que ser tot en minúscula. Podem utilitzar la notació camell, com veieu aquí, o bé la notació en guió baix, és a dir, faríem el següent, aquesta d'aquí, que potser s'utilitza més aquesta notació PHP que no pas la notació camell, però totes dues són correctes. Bé, a continuació del nom escriurem els parèntesis per passar els paràmetres. Si no passem cap paràmetre, doncs ho deixarem buit, com és el cas. Les claus, i dins les claus, totes les accions que s'executaran quan cridem aquesta funció. Per cridar una funció, doncs, com fem amb les funcions predeterminades, escrivim el nom i els paràmetres. Si no en té, com és aquest cas, doncs els parèntesis sense cap paràmetre. En el següent cas, hem definit una altra funció, mostrar missatge. Mostrar missatge, aquesta sí, necessita un paràmetre. Per tant, el que fem és escriure una variable que representarà el paràmetre que passarem quan nosaltres cridem aquesta funció. I en aquest cas, simplement el que fem és imprimir per pantalla el valor passat per paràmetre amb un salt de línia final HTML. Cridem 3 cops a la funció que hem definit, mostrar missatge, i li passem diferents paràmetres, diferents cadenes de caràcters per imprimir per pantalla. A continuació tenim la funció suma. A aquesta funció li passem 2 paràmetres, primer operand, segon operand. Què fa aquesta funció? Aquesta funció el que fa és sumar els operands que hem passat per paràmetre, és a dir, els valors passats per paràmetre. Bé, el resultat de la suma el guardem. I en aquesta funció, a diferència de les altres, el que fem és retornar el valor d'aquesta suma. Com retornem valors? Doncs simplement escrivint la paraula reservada return i a continuació el que volem retornar, el valor que volem retornar, que en el nostre cas és el valor que guardem dins de suma, que és el resultat de la suma dels 2 paràmetres. Cal crear una variable per retornar un valor? No, no cal. Directament podríem haver posat l'operació que hem fet aquí i com el resultat és un valor, doncs s'hagués retornat el valor igual que ho hem fet mitjançant la variable. Molt bé, per cridar aquesta funció el que fem és, doncs com sempre, escriure el seu nom i passar els 2 paràmetres. Com ens retorna un valor, doncs en aquest cas el que fem és guardar-lo dins de la variable resultat. I aquí imprimim el resultat per veure quin és aquest valor. I de nou, si vull imprimir el resultat d'una funció que ens retorna un valor, doncs mitjançant echo, doncs tampoc cal crear una variable. Directament podríem haver posat la funció, és a dir, la crida a la funció. Molt bé. I per finalitzar, veurem que si jo vull cridar una funció que he creat en un script des d'un altre script, doncs ho podem fer. Obrim l'script funció suma. Aquí el que fem és crear un script PHP dins d'un document HTML i en aquest script el que faré és cridar la funció suma que he definit amb l'script que hem vist ara mateix, que és _u definició PHP. Bé, doncs simplement si jo vull cridar una funció que està definida en un altre script, l'únic que he de fer és incloure aquest script dins de l'script on vull cridar la funció, és a dir, en el nostre cas, cridem a la funció suma, que està dins de u definició PHP, per tant, el que fem és incloure aquest script dins de l'script on estem cridant a la suma, que és el que tenim obert ara mateix. Anem a veure al navegador el resultat de tot això i aquí ho tenim. La definició, la primera funció que hem definit sense paràmetres, que imprimia soc una funció, la següent funció que li passava un paràmetre que era un missatge i aquí la cridàvem 3 cops i finalment la crida de la funció sumar que el seu resultat era 7 i és el que imprimim. I si obrim la funció suma, que era l'altre script on incloíem l'script que acabem de veure, per tant
farà exactament el mateix, però a més en aquest script hem cridat de nou a la funció suma, passant-li els paràmetres 2 i 2. Per tant, hem imprès el resultat que és 4. I fins aquí la definició de funcions d'usuaris a PHP. En aquest vídeo hem vist com definir una funció d'usuari en PHP, sense i amb paràmetres. Després hem vist com cridar aquestes funcions per fer ús d'elles, per després veure que hi ha funcions que poden retornar valors i com fer aquest retorn. Finalment hem vist que podem definir funcions en un script i cridar-les des d'un altre i com fer aquesta crida.